Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. El Mobile World Congress arriba a la xifra rècord de 72.000 visitants. El Mobile World Congress ha tancat una nova edició amb rècord d'assistència. Segons les dades de l'organitzadora de la fira, han passat pel Congrés de Mòbils 72.000 visitants, un 8% més que en l'edició del 2012. El saló d'aquest 2013 ja era de rècord pels metres quadrats d'exposició, 94.000, i pels mitjans de comunicació acreditats, 3.400. En els 4 dies de congrés, els milers de visitants i els professionals de prop de 200 països han deixat a Barcelona i la seva àrea més de 320 milions d'euros, 19 milions més que el 2012. A més de presentar les novetats en els telèfons mòbils intel·ligents, el congrés ha servit per experimentar la tecnologia NFC, que permet pagar amb el mòbil, com serà la ciutat del futur o aplicacions per no adormir-se al volant, aprofitar l'oferta de places de pàrquing lliures o compartir carreres de taxi. Són alguns dels projectes del congrés d'aquest any, en què han participat companyies com Samsung, LG, Sony, Huawei, Vodafone, Telefònica, Nokia, Intel o General Motors. L'organització ja ha confirmat que el congrés del 2014 serà entre el 24 i el 27 de febrer, una altra vegada al recinte de Gran Via de Barcelona.